La gent gran de Mollet pot continuar a mantenir-se activa durant aquest estiu. L'Ajuntament ha ofertat un total de 15 cursos que es faran durant el juliol als equipaments de la gent gran i al Lledoner una de les propostes que ha comptat amb participació és el ioga. Les sessions es fan cada dilluns i dimecres al matí. La Montse és una de les 15 participants en el taller de ioga que es fan al Lledoner de Mollet. Després de jubilar-se, ha trobat en aquesta proposta una manera de mantenir-se activa. Bueno, va ser arrel de la jubilació, que veritablement tenia ganes de fer coses, i visc aquí a la vora del Lledoner, i bueno, vaig provar i ara és com la meva segona casa. La monitora és l'Elisabet, que s'encarrega de les classes que es fan cada dilluns i dimecres al matí. A les sessions es vol treballar l'activació del cos y el movimiento de las articulaciones, entre d'altres. Bueno, la verdad es que estoy bastante contenta porque me han tocado unas alumnas bastante entregadas, bastante dispuestas, se dejan hacer todo lo que les hago y la verdad es que estoy súper contenta con ellas. Aporten moltes coses. Els profes sempre ho diuen, fins on t'arribis, o sigui, que vens també a disfrutar una miqueta del cos, no es tracta de matxacar-lo, però sí, quan no es fa, es nota. Ara que farem un peron, fins que no arribem, es nota, sí. Aquestes sessions, a més, tenen un component social que permet a les participants fer noves amistats mentre es fa una pràctica esportiva.